vestidors de l'estadi de futbol en les seves fases 1.1 i 1.2, perquè hem hagut d'anar-ho fent seguint això, la prudència pressupostària que diem nosaltres, no? De fer-ho sempre que tinguéssim assegurat els ingressos, tant des del punt de vista municipal com de les altres fonts on hem obtingut ajudes, doncs han d'estar llestos, jo diria que com a màxim de tard el 15 de novembre, no sé si es pot retrasar una mica, però la fase aquesta en què farem els vestidors i que allò veurem allò, que els jugadors en vez de sortir d'allà a la cantonada sortiran per sota la tribuna, jo crec que això hauria d'estar llest el 15 de novembre, i ningú m'ha dit el contrari, vaig anar-hi fa pocs dies, i jo crec que estan avançant i que estan avançant bé, i tot l'entorn, jo crec que tot l'entorn quedarà definitivament asfaltat a principis de la setmana que ve. Havia de ser a finals d'aquesta setmana, serà a principis de la setmana que ve, i jo crec que això també canviarà molt, i quan dic tot l'entorn vull dir ha vingut de Països Catalans, el carrer Estadi, no sé el nom, no sé si té nom ja o no, el carrer aquest nou que hem obert per darrere, paral·lel al Ridaura, tot això a inicis de la setmana que ve hauria d'estar a plena disposició de tothom. I com que hi haurà partit diumenge, també, si em permeteu, fer una crida, és a dir, hem canviat el pintat, hem canviat les zones d'aparcament, intentem habilitar-ne de noves, demanar a la gent que respecti les zones d'aparcament, perquè si no llavors ve aquestes discussions de si una multa, si abans hi podia aparcar, si ara no hi puc aparcar, si hi ha hagut problemes, que la gent doncs estigui una mica atent. Ja sabem que canvien molt, doncs, molt no, però que hem canviat coses de pintat i coses de circulacions, hem habilitat nous espais. Allà hi ha molt aparcament, perquè en tot el polígon i després també a tota aquesta zona de per aquí darrere. Els olotins han de començar a saber que en el carrer Estadi els dies de partit no s'hi podrà circular. I això serà un canvi molt important, perquè fins ara tothom passava per allà al carrer Estadi. En el carrer Estadi no s'hi podrà circular. Serà reservat per temes de seguretat en quant a bombers i així, i per tant no s'hi podrà aparcar. Llavors, tothom que vagi buscant a un te vol aparcar, eh? Habilitarem tot aquest espai de darrere, en fi, hi haurà alguns canvis, però jo crec que al final l'entorn, no pensant en el camp de futbol, en l'estadi municipal, sinó pensant en l'estadi municipal, en els bombers, en l'hospital, en tot el que ha de passar tota aquella zona en els propers anys, haurà sofert un canvi molt important, i per tant ens hi hem d'adaptant de mica en mica. Jo també feia més o menys aquest càlcul, no? I en aquests moments deuen anar-hi 1.500 persones, deuen ser 700, 800 cotxes com a màxim, i en principi està previst doncs, que puguin aparcar, perquè torno a repetir, en el polígon es poden deixar els cotxes i són 2 minuts a peu, tota aquesta zona de darrere, doncs també darrere els bombers i així es podrà aparcar, hi ha tota la guardiola, hi ha molt espai on aparcar, on deixar el cotxe bé i on camines, poc, vull dir 2 minuts, vull dir que no sé si algú ha anat al camp del Barça, hem passat de que els cotxes aparcaven a per tot, a sobre les voreres, a les voreres de la Diagonal, era allò una cosa, que ara no veus cap cotxe mal aparcat, i per tant la gent què fa? Doncs va a aparcaments d'aquests soterranis que la gent paga, aquí no s'ha de pagar, però intentem entre tots, doncs, adaptar-nos a les noves mesures de circulació, perquè no hem de pensar només en el camp, sinó que hem de pensar en això, hospital, bombers, en fi, i que el caminar doncs no és tampoc tan el desplaçament, i que sí que hem millorat molt amb seguretat en el camp de l'estadi municipal, és a dir, abans allò gairebé passaves per una vorera on no podies passar, ja arribaves a la porta, tenies una vorera petita, ara hi ha un espai molt més ampli, jo crec que hem augmentat la seguretat, perquè realment ens ho deien la gent de la Junta de la Unió Esportiva Olot, però realment és veritat que hi havia un cert perill d'atropellaments allà en aquell moment. Ja sé que els cotxes allà no van de pressa, però era una mica complicat. Vàrem anar, i us ho vàrem explicar amb el president Joan Agustí i amb en Miquel Àngel Zarza, regidor d'Urbanisme, i amb en Ramon Prat, tècnic d'Infraestructures, vàrem anar a parlar amb el president de la Federació Catalana de Futbol per veure ja si podia haver-hi un compromís. Avui aquest matí, m'ha arribat una proposta de conveni no quantificada econòmicament, abans de posar el vi, deixa'm-hi posar l'aigua, no quantificada econòmicament, però manifestant la voluntat de la Federació Catalana de Futbol d'ajudar-nos a fer un estadi doncs, com Déu mana. Ja sabeu, tenim aquell projecte que vàrem encomanar en Quim Beiredi i el seu despatx d'arquitectura, i a partir d'aquest projecte anirem fent fases, hem començat pels vestidors. Jo crec que quan això estigui en servei, abans de fer créixer més aquest edifici, hauríem d'anar per la tribuna, i espero que aquesta aportació que situem entre l'any 2015 i l'any 2016 per part de la Federació Catalana de Futbol les pugui complementar a través d'altres administracions i, evidentment, de l'Ajuntament, i siguem capaços de fer una actuació potent en la tribuna. L'escrit que m'ha arribat avui demostra la voluntat de la Federació i del seu president, el senyor Subies, de participar en aquest projecte,
i, en fi, entrarem ara en una fase, en demanen que els enviem un projecte i un pressupost, entrarem ara en una fase de negociació, però jo estic segur que potser no podrà ser en aquest mandat municipal, però que en el proper mandat municipal deixarem les coses molt arreglades per poder fer una altra fase de l'adequació de l'estadi en aquest macroprojecte, per dir-ho així, o ambiciós projecte que ens va presentar el despatx d'arquitectura d'en Quim Vayreda. I anirem insistint, tant de bo trobem altres maneres de finançar-ho, o ens trobem amb el problema de quan hem de fer-ho de pressa, perquè l'Olot juga en una categoria superior i ens ho demanen, tant de bo ens trobem aquest problema. Són d'aquests problemes que t'agrada tenir-los, no? Pel demés, doncs anem seguint aquest ritme, i que sapigueu que la federació ja s'ha compromès, ara per escrit també, ho havia dit de paraula, i que nosaltres estem compromesos amb que un dels projectes que volem treballar és en millorar l'estadi municipal.